La jornada d'aturada del país o de vaga general, segons els convocants, ha començat de matinada amb diversos talls de carretera a les vies principals de la Catalunya central. La de més durada ha estat la que des de les 7 del matí han fet els pagesos que amb tractors han tallat l'eix transversal en els dos sentits de la marxa al punt quilomètric 123 a Rajadell. Els veïns s'han concentrat amb tractors i maquinària pesant per denunciar l'actuació policial que va patir el municipi veí de Fonollosa de només 200 habitants. Ens volem fer veure per protestar sobre la repressió que estem rebent aquests dies. La gent d'aquí a la Catalunya central, jo particularment sóc de Fonollosa, ens ha tocat viure uns episodis de violència que no ens havia ni passat pel cap que podríem arribar a viure. Hem vist la gent del nostre poble anant per terra, la gent gran, tractant-los amb molta violència quan ens estàvem manifestant pacíficament i estàvem totalment quiets sense fer res. I creiem que s'ha de reivindicar i hem buscat una forma vistosa de poder-ho fer. Aquesta aturada, que s'ha perllongat fins a la una del migdia, ha provocat un autèntic col·lapse de l'eix, amb molts camioners que s'afegien a la protesta, tallant les vies alternatives que s'havien previst i deixant els conductors sense cap escapatòria. En alguns moments s'han produït algun moment de certa tensió per conductors que exigien poder passar, però en general la concentració s'ha desenvolupat amb tranquil·litat. Bueno, ells ens justifiquen el seu enfadament d'aquesta manera. El que passa és que és el que diem. Tots estem perdent diners, tots estem aquí, però estem per una bona causa i és que no podem tornar enrere i els nostres drets els estem perdent. I no podem anar així. I Espanya ens ha perdut. Espanya ens ha perdut del tot i ho volem deixar-ho ben clar. L'eix transversal, de fet, ha quedat col·lapsat com a conseqüència dels continus talls que els veïns han anat fent a la via. Només en el tram que va de Vic a Cervera s'han produït fins a 12 talls. No han estat els únics. Des d'abans de les 7 del matí, el trànsit de la C-16 s'ha vist paralitzat a l'alçada de Sallent, amb retencions de fins a 5 quilòmetres, des del CAT del barri de la Butjosa fins a Balsareny, a la zona dels accessos del polígon industrial direcció Cabrianes, i la Butjosa també han quedat col·lapsats. A les 10 s'ha desconvocat el tall de trànsit per permetre l'accés a les concentracions previstes per les 12 del migdia. El mateix ha passat als accessos de Manresa, tancats des de primera hora del matí fins a les 10, moment en què s'han alliberat, no sense que en algun cas hi hagi hagut algun petit incident. Més durader ha estat el tall de la C-55 a l'alçada de la comissaria de Mossos d'Esquadra, que ha durat una estona més, tallant també el pas per la variant de Manresa. Acabats els talls de carretera, ha estat el moment dels piquets, sobretot els grans establiments, com el de Mercadona, on s'ha intentat que es tanqués el centre de l'Avinguda Universitària, malgrat l'empresa ja havia anunciat que secundaria la vaga un parell d'hores al migdia. El mateix ha passat al centre del Passeig del Riu. A Manresa, al centre de la ciutat, grups de persones han circulat des de primera hora amb la voluntat d'informar sobre els motius de l'aturada del país, però molts dels establiments ja no han arribat a obrir. De fet, el tancament dels establiments de restauració i de botigues al centre de la ciutat ha estat majoritari, seguint les indicacions de les entitats comercials que ja van anunciar que s'adherien a l'aturada. A alguns pobles la jornada encara s'ha viscut d'una manera molt més especial, sobretot a aquells que diumenge van patir l'atac de les forces i cossos de seguretat de l'Estat, ja sigui Policia Nacional o, sobretot, Guàrdia Civil. S'han fet concentracions a Fonollosa, també s'han fet concentracions a Castellgalí i, sobretot, de Sant Joan i a Callús, d'on ha sortit una marxa lenta de l'un per acabar a l'altre, cosa que ha afectat també el trànsit de la C-55 en el seu tram del Cardener.